El Club Futbol Sala Monís 99 va donar la sorpresa i va guanyar el líder, el Caragol Lleida, per 6 gols a 5 en un emocionant partit. Bueno, viene Caragol de Lleida, va líder en la liga. Es difícil, es un equipo que ataca mucho y que suele marcar muchos goles. Esto ya lo sabíamos, nos lo había dicho Juanjo en el vestuario. Y nosotros hemos salido a marcar primero, a poner partido por delante nuestro, lo hemos conseguido. Luego le han pitado la quinta falta a ellos, han pitado dos dobles, me lo han marcado y nos hemos empatado el partido y balances del juego nos han dado la victoria, los tres puntos. Muy intenso el partido. Només començar, el Molins va deixar-li clar al líder que no s'emportaria els tres punts de la sínia fàcilment. Karim va enviar una pilota al pal en la primera jugada. Els de la terra ferma tenien més possessió de la pilota, però no estaven còmodes. De fet, els molinencs es van avançar amb un gol d'una nova incorporació, José Aguilera. Els entrenats per Juanjo Amigo estaven concentrats i no cometien errades. Rubén García va ser l'autor del 2-0. Abans d'arribar al descans, el Caragol Lleida es va posar a jugar de 5 i van fer patir els molinencs. Va ser així com van retallar distàncies amb un gol de Sergio Martínez. Amb una mínima avantatge a l'electrònic es va arribar a la mitja part. Bueno, tenemos la incorporación nueva del pívot, José. Y Josué está expulsado y ha vuelto a pista. Y yo creo que son dos incorporaciones que se notan mucho. Y yo creo que tenemos un muy buen equipo, lo que los resultados nos han acompañado. Yo creo que para adelante va a ir muy bien. La segona meitat va estar marcada per la igualtat en el joc, amb un Lleida que ho intentava i un Molins que resistia. Josué Cortés va fer el 3-1. Una expulsió d'Aguilera per doble targeta groga va fer augmentar el patiment molinenc. En aquest context, el porter Raúl Balsalobre va fer una exhibició. Va ser una autèntica muralla durant tota la segona part i les va aturar de tots colors. A més, amb el Lleida de 5, Miquel Navarro va fer el 4-1. Yo creo que este partido es el mejor que nos ha ido, porque ahora es el parón de Navidad, la semana que viene nosotros no jugamos y nos vamos el año que viene, a enero, con una gran victoria al líder de esta liga. Tot i això, les coses encara es complicarien més pel Molins. L'equip es va carregar de faltes i de doble penal, el Lleida va ficar-se en el partit. D'aquesta manera, Edgar Sánchez va fer el 4-2 i el 4-3. I finalment, el líder va aconseguir l'empat a la sínia. Llavors va emergir la figura del capità Àlex Sánchez Ajo. Quan les coses pintaven pitjor pels interessos molinencs, va fer el 5-4. Però a falta de menys d'un minut, els de Lleida van aconseguir empatar amb una gran acció jugant amb porter-jugador. I a falta de 17 segons, amb un final de pel·lícula que va fer embogir a la graderia, Sánchez Ajo tornava a marcar i donava la victòria al Molins 99. Sí, estoy contento. A veces te salen partidos buenos, a veces te salen malos. La vida del portero es, si te marcan muchos goles eres mal portero, si paras mucho eres buen portero, ni más ni menos. D'aquesta manera el Molins aconseguia la victòria en l'últim partit de l'any. Un maig que pot marcar el camí a seguir, perquè demostra que l'equip pot ser competitiu contra tots els equips de la categoria, tot i que de moment se situa en la part baixa de la classificació.